Famílies i ajuntaments de l'interior del Montsià reclamen més i millors freqüències de busos. Posen d'exemple el problema que tenen els estudiants que s'han de desplaçar als instituts de Tortosa o a Amposta. Taxis és total. Anem combinant-nos, anem plenant cotxes i uns baixen, els altres pugen i així, perquè de tarda estem igual. Depenen de nosaltres, de la combinació dels pares o d'algú que pugui tirar endavant, de dir sortim, perquè si no se'n cansen al final i diuen pues mira, no anem, ens deixem d'estudiar i ja està. De seguida tornem amb aquestes demandes. Abans, però, repassem altres titulars destacats. Quan és dimecres? 25 de setembre. El senador republicà Jordi Gasani arrenca el compromís del govern espanyol per fer arribar la fibra òptica a Caseres. El ministre Òscar López ha garantit que faran tot el possible. Terres de l'Ebre també merecemos estar bien comunicadas y por tanto, señor ministro, necesitamos un plazo concreto. Yo le garantizo que desde luego el gobierno de España con la Generalitat de Cataluña hará todo lo posible para agilizar esa llegada. No le quepa ninguna duda. I tornen els bons Tortosa. Arrencaran el 4 d'octubre i cada persona podrà fer ús de fins a 3 bons de descompte de 5 euros en diferents establiments de la ciutat. Sempre vam dir des del nou govern municipal que volíem recuperar la campanya dels bons i des de llavors ens vam posar ja a treballar tant amb la Federació de Comerç com amb la Cambra de Comerç per a poder-los fer realitat. La Selòquia del Castell d'Amposta acollirà la primera mostra de joieria contemporània a les Terres de l'Ebre. S'inaugurarà el 28 de setembre. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu, que obrim així amb les reivindicacions per millorar el transport públic en municipis com la Sénia. Allà les famílies han recollit més d'un miler de signatures per reclamar que els seus fills puguin anar amb autobús fins als instituts de Tortosa i Amposta. És l'autobús que passa per la Sénia a les 3 de la tarda i no puja cap estudiant. L'alumnat dels instituts d'Amposta i Tortosa no l'utilitzen perquè arribarien una hora tard a classe. Per les famílies es tracta d'una mala planificació que només poden resoldre amb vehicles particulars. Taxis és total. Anem combinant-nos, anem plenant cotxes i uns baixen, els altres pugen i així, perquè de tarda estem igual. De tarda només hi ha una línia que puja a les 7, tant de Tortosa com d'Amposta, i ells acaben 8 i mitja. Depenen de nosaltres, de la combinació dels pares o d'algú que pugui tirar endavant, de dir sortim, perquè si no se'n cansen al final i diuen pues mira, no anem, ens deixem d'estudiar i ja està. Els pares i mares s'han unit per reclamar més freqüències de bus que s'adaptin als horaris de les classes. Ja s'han recollit més d'un miler de signatures. Un cop d'efecte que ha servit per solucionar els problemes al matí quan han doblat els viatges. Però a la tarda segueixen un mal de cap per a estudiants i les seues famílies. Han fet una recollida de firmes, que ara en portem 1.300 i poc, per a poder fer força de cara a l'administració. L'Ajuntament de la Sénia se suma a les demandes de les famílies. L'alcaldessa Victòria Almuní lamenta el greuge que pateixen els pobles de l'interior del Montsià pel que fa al transport públic. Tot el que és la zona est interior del Montsià, que no està tan poblada com la zona litoral, en altres temes també, però en temes de transport públic molt, hi ha una diferència massa gran i és important que per aquestes zones continuen sent atractives perquè s'hi instal·li gent, perquè torni gent jove, doncs és molt important que tinguéssim un transport públic adaptat a les necessitats. Una opinió compartida per l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, que insisteix en la necessitat d'ampliar freqüències. Hi ha una falta de serveis de freqüències que enllacen els pobles de l'interior del Montsià, tant en Amposta com en Tortosa, sobretot a primera hora del matí, al migdia i a última hora de la tarda. La planificació d'aquestes freqüències recau sobre la teulada del Departament de Territori de la Generalitat. El nou delegat a l'Ebre, Joan Castor Gonell, ha confirmat que la problemàtica està sobre la taula, però que cal tenir uns pressupostos aprovats per poder posar solucions. Claro, aquí ja depenem de pressupostos. Vull dir, la proposta està feta, però clar, pendents de que poguéssim tindre pressupostos perquè es pugui implementar aquesta millora a nivell escolar, que jo crec que se podria donar una bastanta solució a aquests problemes que hem sentit últimament. De moment, però, a aquest inici de curs, els estudiants i les seues famílies hauran de fer mans i mànigues per poder desplaçar-se fins als instituts.
Encara sobre infraestructures, perquè Transdignes ha tornat a denunciar el que consideren una manca de previsió i d'informació amb el pla alternatiu de transport per les obres del corredor del Mediterrani, que en pocs dies s'iniciaran. A pocs dies per a l'inici de les obres entre Tarragona i Sant Vicenç de Calders, que obligaran a tallar la circulació de trens al corredor mediterrani, la portaveu de Transdignes a les Terres de l'Ebre, Cinta Galiana, ha denunciat manca de previsió i d'informació respecte al pla alternatiu de transport. La gent que cap a 3 o 4 vagons no va, no cap a un autobús. Llavors ens fa temor que no fessim curt. El dia 1 veurem que un punt calent serà les estacions d'autobusos, quan la gent que pensa, ah, com no van els trens, agafa un bus, vaigui tota en aquests busos de substitució, a veure si en tindrem prou o no. I nosaltres esperem que s'hagi previst, però fins ara veiem tot una miqueta falta de previsió i falta d'informació. Just amb l'inici de les obres es posarà en marxa un únic servei avant per sentit entre les Terres de l'Ebre i Barcelona, que circularà a partir de Camp de Tarragona per la línia d'alta velocitat en poc menys de 2 hores. Des de Transdignes reivindiquen més freqüències. Hi ha un sol avant per anar a Barcelona, a Camp de Tarragona i a Barcelona. Però no hi ha cap avant per a vindre, que nosaltres no som un reducte natural. La gent de Barcelona també pot voler vindre aquí. Galiana també ha demanat l'aturada d'alguns Euromet a l'estació de l'Aldea, com ja va passar durant el 2017, tot coincidint amb les obres de la variant de Vandellòs. I el senador republicà, el calero Jordi Gasani, ha arrencat el compromís del govern espanyol per facilitar l'arribada de la fibra òptica a Caseres. Durant l'última sessió plenària al Senat, Gasani ha interpel·lat el ministre de Transformació Digital, Òscar López, sobre la impossibilitat de connectar la fibra a aquest municipi de la Terra Alta perquè Carreteres de l'Estat no autoritza els permisos perquè la Generalitat ho execute. En aquest sentit, el senador d'Esquerra ha demanat al ministre una solució ràpida, una petició que ha recollit el ministre, que ha garantit que el govern espanyol farà tot el possible. L'alcalde de Caseres, Manuel Palau, ha seguit el ple des de l'hemicicle i ha agraït personalment a López el seu compromís. Necesitamos que entre administraciones se den las autorizaciones necesarias para que estos proyectos sean una realidad. No podemos consentir que un permiso de carreteras paralice durante años el acceso de todo municipio a un servicio básico. Y eso ha pasado y sigue pasando en Caseres. Les Terres de l'Ebre también merecemos estar bien comunicadas y, por tanto, señor ministro, necesitamos un plazo concreto. Yo le garantizo que, desde luego, el Gobierno de España, con la Generalitat de Cataluña, hará todo lo posible para agilizar esa llegada. No le quepa ninguna duda. Es más, la Generalitat de Cataluña es una de las administraciones que más rápido está actuando en esta materia. Por lo tanto, no le quepa a usted ninguna duda de la voluntad del Gobierno, del intento para agilizar esa conectividad concreta en el municipio de Caseres. Avancem per explicar-los que tornen els bons Tortosa. L'Ajuntament, la Cambra de Comerç i la Federació de Comerç i Serveis Tortosa Més estan ultimant els detalls per a la nova campanya que arrencarà el 4 d'octubre amb fins a 34.000 vals descompte de 5 euros i que ha de servir per dinamitzar el comerç local. Tornen els bons Tortosa. Del 4 d'octubre i fins al 3 de novembre, els majors de 18 anys, estiguin empadronats o no a la ciutat, podran fer ús de fins a 3 bons descompte de 5 euros en diferents establiments de la ciutat. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordana, ha recordat que l'any 2023 no es va poder realitzar la campanya perquè l'anterior govern de Meritxell Roigé no va reservar cap partida. En aquesta ocasió s'hi destinen 200.000 euros. Quan vam arribar ens vam trobar que la partida de Bons Tortosa estava zero, no existia. Sempre vam dir des del nou govern municipal que volíem recuperar la campanya dels bons i des de llavors ens vam posar ja a treballar tant amb la Federació de Comerç com amb la Cambra de Comerç per a poder-los fer realitat, perquè considerem que és una aposta important per a dinamitzar el comerç petit i mitjà de la nostra ciutat. La Cambra de Comerç de Tortosa s'encarregarà de la gestió dels 34.000 bons. El seu gerent, Francesc Minguell, ha detallat que els ciutadans es podran descarregar els bons al seu dispositiu mòbil o imprimir-los des del web bons.tortosa.cat. Un cop sol·licitats els bons, es disposa de 7 dies per utilitzar-los. S'espera que es puguin realitzar més de 4.000 operacions i un volum de negoci d'un milió d'euros. La compra mínima són 45, si te gastes de cop los 15 euros,
però l'efecte d'aquest tipus d'activitat és que la gent va a comprar i normalment acaba gastant molt més del que tenies previst. Per tant, aquest efecte que té estimulador, si tenim en compte com anar les altres vegades, esperem que arribi a la xifra al voltant d'un milió d'euros durant aquests 27 dies que durarà la campanya. Ja hi ha adherit 110 establiments, però tant des de l'ens cameral com des de la Federació de Comerç i Serveis Tortosa Més es confia a incrementar aquesta xifra fins a 200. La presidenta de la Federació, Maria José Ferrer, ha fet una crida a l'adhesió i també a la implicació de la ciutadania per afavorir el comerç local. I convidar tothom que s'impliqui en aquesta campanya, que serà molt bona, i així entre tots engrandim el comerç de Tortosa i la restauració. La campanya dels Bons Tortosa coincidirà amb la celebració del festival a cel obert, la ruta a Tortosa de Tapes i la recreació del setge de Tortosa. Els artesans dels ports ja compten amb un directori. Una iniciativa del Parc Natural que té com a propòsit fomentar i donar a conèixer la seva feina. El Parc Natural dels Ports ha elaborat un directori amb els artesans i artesanes que treballen als municipis d'aquest entorn. Sota el nom Fet al Parc s'han inclòs una vintena de professionals de diversos àmbits, des de lletadores, una il·lustradora, un forjador, una florista, joieres o ceramistes. L'objectiu, segons apunta el director del Parc Natural dels Ports, Toni Corcó, és fomentar i donar a conèixer la seva feina. Sí, té diferents objectius. Una, fer visibilitat a aquest sector, que a vegades hem d'entendre que són 9 pobles els que integren el parc, 3 comarques diferents, i a vegades els canals de comunicació no són prou àgils. Donar visibilitat per donar valor i integrar aquesta activitat, l'artesania, amb productes que poden crear sinergies amb el sector turístic, per exemple, o amb el sector de producció. Una de les artesanes participants és la ceramista Teresa Marta Batalla, responsable del projecte L'Arrabal de l'Art a Roquetes. Per l'artista, aquest nou directori és una plataforma per donar a conèixer el seu treball. Molt benvinguda, no? Perquè sí que et sents una mica sol amb l'artesania, no? Sí, se'n parla molt i tal, però no hi ha realment coses que ens recolzin, que ens apoyen, que ens donin una miqueta de visibilitat. Jo trobo que el que ells estan fent ens està donant visibilitat i també estan posant les pautes i donant a conèixer els artesans que encara quedem. Que encara estem en aquest territori, no? És molt interessant. A motiu del llançament d'aquest directori, s'ha elaborat un vídeo promocional que plasma el treball dels artesans i artesanes. Properament es preveu ampliar el directori amb la incorporació d'una vintena de productors agroalimentaris que també es troben a l'àrea del Parc Natural dels Ports. I d'artesania els continuem parlant, perquè aquest divendres s'inaugurarà en Posta una exposició sobre joieria contemporània. Una oportunitat per veure el treball de professionals i estudiants d'arreu de Catalunya que es podrà visitar fins al 13 d'octubre. La Salòquia del Castell d'Amposta acollirà del 28 de setembre al 13 d'octubre Fluir, la primera mostra de joia contemporània a les Terres de l'Ebre, una iniciativa del Col·legi de Joiers, Orfebres, Rellotgers i Gemòlegs de Catalunya que reunirà peces d'una cinquantena de professionals i una trentena d'estudiants d'arreu del territori català. Sara Domènech, presidenta a l'Ebre d'aquest col·legi, ha explicat que la mostra servirà per descobrir aquest tipus de joies contemporànies, sovint encara força desconegudes. És un tipus de peça a la que no estem acostumats i jo crec que s'ha de fer molta pedagogia perquè puguem avançar en aquest camí perquè se li doni perquè es posi en valor la importància de la joia contemporània. Perquè vindria a ser més una joia que jo la definiria com a art portable, o sigui, més que no un adorn. Ens vol transmetre. O sigui, la joia contemporània és una joia que no es caracteritza pel material que li ha donat forma, sinó per la infinitat de conceptes, valors i formes d'expressió que bateguen dins d'ella. Per la seva part, l'alcalde d'Amposta, d'en Tomàs, ha agraït al col·legi que hagi escollit la Salòquia del Castell com a escenari de l'exposició. La voluntat de l'Ajuntament d'Amposta és col·laborar en totes les entitats, en aquest cas en un col·legi professional, també per impulsar
aquest espai i, per tant, pensem que és el lloc idoni i simplement des de l'Ajuntament d'Amposta agrair i, evidentment, mostrar tota la nostra voluntat de col·laborar i tirar endavant aquesta exposició, ja que fan l'esforç de vindre aquí a Amposta. La mostra també comptarà amb una taula rodona per debatre sobre el present i el futur de la joieria contemporània. Avui també els expliquem que l'Hort Juvenil de l'Institut de la Sénia tindrà continuïtat aquest curs. La iniciativa de la cooperativa Aterram va néixer al març i els joves ja han recollit les primeres hortalisses. Síndries, tomates o pimentons conreats al pati d'un centre educatiu. Estes són algunes de les verdures que creixen a l'Institut de la Sénia, gràcies al projecte de la cooperativa Aterram, que ha consistit en la creació d'un hort juvenil dins el mateix recinte. Amb l'ajuda d'esta entitat, els estudiants coneixen de primera mà com és el treball al camp. Hem fet nous amics, ens hem conegut gent perquè no només estàvem els de la nostra edat, tipus, hem conegut gent de més menuts i més grans, i també una mica costós. Suposo que està guai això d'entendre el que van fer els nostres avis i revesavis quan feien ells els seus horts a les seves cases, doncs ha sigut com una experiència una mica fora de la zona de confort. Òscar Pla, president de la cooperativa, s'ha encarregat de transmetre els coneixements relacionats amb el conreu de les hortalisses. Va sobretot de que puguen aprendre de que d'un terreny que en aquell moment estava tot erm i no hi havia cap tipus de producció, que ens pugui aportar això de dir, pues, bueno, sortir una mica de l'aula, perquè fora de l'aula també se poden aprendre moltes coses, i que l'horta ens dona aprenentatges també des de com implementar un sistema de rec, a com vincular una mica les plantes per a que no se faiguen incompatibilitat entre elles, no? I com podem, això també al final és ciència. I qui sap, el projecte també pot despertar la curiositat d'algun futur agricultor. És una mica impulsar, no?, el que és les oportunitats que ens dona l'agricultura, no?, i intentar promocionar que joves que tenim aquí estudiant a l'institut, doncs puguem conèixer una miqueta totes aquestes oportunitats que ens dona l'agricultura i tots aquells beneficis, no?, que també hi ha arrelats a tindre, no?, un hort. L'hort juvenil es va iniciar al març i este nou curs escolar, tant la cooperativa com l'Institut de la Sénia, li donen en continuïtat i fins i tot volen ampliar el terreny. Més endavant també es vol impulsar un mercat amb els productes que els mateixos joves han plantat. Als seus 42 anys i amb un palmarès envejable, Luis de Conenga d'Amraga ha decidit retirar-se com a pilot professional. Tot i això, Raga seguirà vinculat a aquest esport, ja que continuarà a Xerco, encarregant-se tant del desenvolupament de la moto com de treballs de promoció. Raga dirà adeu quan finalitzi la temporada 2024, després de molts anys ocupant un lloc entre els millors del món. El faldut pot presumir de tenir 4 títols del Mundial Indoor i 2 del Mundial a l'aire lliure, a part de nombrosos campionats d'Espanya i trials de les nacions, on ha estat 19 vegades campió del món per equips i 2 vegades sotscampió. Encara queda per completar aquesta última temporada amb el que resta de Mundial d'X-Trial i Campionat d'Espanya, on per ara va quart. I l'handbol Amposta, que segueix molt afectat per les baixes, està preparant aquesta temporada el partit de la segona jornada de la Lliga de Divisió d'Honor Plata, que el portarà a jugar a la pista de la Roca del Vallès. Per calendari, aquest encontre s'havia de disputar a Amposta, però s'ha canviat l'ordre dels encontres pel que el parquet del pavelló ha quedat impracticable a causa de la pluja dels últims dies. A més, el pavelló del centre de tecnificació estarà ocupat aquest cap de setmana amb una competició d'esgrima. El partit és un partit complicadíssim, nosaltres seguim encara amb moltes baixes i tot i que recuperem una jugadora molt important per a nosaltres, que és Gaiza Ferrer, seguim encara amb moltes baixes. La Roca és un equip que també és un dels que es tira segurament dalt, entre l'any passat van quedar quarts, i bueno, és un equip amb molt de ritme, que defensa també molt agressiu i li agrada córrer molt al contraatac. I bueno, nosaltres sabem que hem de fer molt bé sobretot el replegament, intentar finalitzar les jugades. Arròs Montsià patrocina aquest espai.
Moment ara per la previsió meteorològica, en un moment, en Albert, en què ja es comencen a notar aquestes altes temperatures, que arribaran al pic demà, no? Sí, demà serà el dia que més calor farà d'esta setmana, típic de l'estiuet de Sant Miquel, però bé, haurem d'esperar. De moment el que tenim són aquests núvols baixos que este matí encara entrinyaven el cel a la zona del Baix Ebre i del Montsià, aquesta imatge des del massís dels Ports. També tenim imatges des de la Terra Alta on destacaven núvols mitjos i alts a l'horitzó, encara a primeres hores, en les primeres llums del dia, en aquestes imatges d'Eloi Cosso, en aquest cel rogent, que també ens indicarà la presència de vent a partir de demà a la tarda, sobretot. L'evolució del meteosat, aquí tenim la borrasca Aitor afectant tot el nord de la península, també les costes de França i de les Illes Britàniques, i nosaltres en este flux de vents del sud que a poquet va entrant i que farà que pugin les temperatures. De moment, avui, encara en valors per sota dels 30 graus, ho veurem aquí en esta imatge del migdia de la càmera del Perelló dels ADF, en estos núvols mitjos i alts, i unes temperatures avui que han estat entre 24 i 27 graus de màximes, unes mínimes al voltant dels 15 graus. Quina serà l'evolució per als pròxims dies? Bé, aquí tenim la pertorbació, com demà afectarà especialment tot el nord de la península, tot el massís cantàbric, en pluges que localment podran ser molt intenses, però en el nostre cas el que tindrem serà sobretot la incidència d'estos vents del sud, que farà que les temperatures vagin en augment. Així les coses, el mapa previst per a demà ens indica un matí en general en ambient assolit, alguns núvols alts en punts del Montsià, zones de muntanya del massís dels Ports, i amb el pas de les hores tindrem, això sí, una major presència dels núvols. Estos vents que bufaran del sud i del sud-oest s'incrementaran per la tarda i també farà que la mar estigui una miqueta més picada, passant de maró a forta maró. Les temperatures per demà aniran en augment, com els comentàvem, en uns valors que arribarien a 34 graus en punts de la Ribera d'Ebre, com és el cas de Flix, 32 a Benissanet o a Tivenys o a Godall, 30 a l'Ametlla de Mar o a Sant Jaume d'Enveja, mentre que es quedarien en 31 graus a la Terra Alta. En tot cas, déu-n'hi-do l'augment de temperatures, que serà exclusiu per a la jornada de demà, i és que l'abans de previsió ja ens indica una baixada sobtada de fins a 10 graus de temperatura per la màxima del divendres. En el cas de Gandesa, baixaria 21 el dissabte i es quedaria en 22 el diumenge, en un cap de setmana, Sílvia, molt més assolellat. Demà tornem a treure el pantaló curt, però el llarg no l'amaguéssim molt lluny, que necessitarem. Preparem. Albert, gràcies i fins demà. Fins demà. Nosaltres avui acabem amb cinema, en concret amb el tràiler de l'últim llargmetratge de Pilar Palomero, Los Destellos, que s'ha presentat al Festival de Sant Sebastià. La pel·lícula, una adaptació de la novel·la Un cor massa gran, té com a escenari principal Horta de Sant Joan, però també espais de Tortosa. Amb aquestes imatges acabem. Gràcies i fins demà. O sea, ¿qué vas a hacer? ¿Vas a faltar a clase cada vez que tenga una cita médica o qué? Pues si hacía falta, sí. Oso. Que Madalena me ha dicho que venga una vez a la semana a intentar hacerlo y tal. ¿Cómo? Yo me apaño, gracias. Joder, es que es muy incómodo y te estoy hablando que no solo es para mí. Mamá, de verdad que ya está. Escúchame, cada vez que voy se mete en su cuarto. Es muy incómodo. Yo creo que te necesita mucho, Isa. Tienes que pensar en eso. ¿Por qué te escondes? Si ya me tienes muy visto. No me escondo. ¿Te acuerdas? ¡Olé!